Nosaltres entenem que tenim un problema de base amb aquest equip de govern, és que mai ens han donat la importància que tenim els sindicats en aquesta casa. Nosaltres estem tan legitimats com ells perquè ens voten, i ens voten a més una majoria molt important de treballadors, perquè els representem. Quan a nosaltres ens fan aquests getxos de no convidar-nos, de no fer-nos partíceps amb les coses que fan, li estan fent a la resta de la plantilla. Nosaltres el que volem dir-los és que a les taules, tot això que ells fan, totes aquestes coses que fan a Madrid, totes aquestes coses que li expliquen als polítics previ, ha d'haver-hi una feina feta a la taula de negociació, als professionals de recursos humans, que evidentment tenen una directriu política, i els agents socials, que som els sindicats. Per exemple, la senyora alcaldessa se'n va a Madrid a explicar el port. Se'n va anar al desembre. Des del desembre, a nosaltres, a cap dels sindicats ens han convocat per dir-nos què havia fet o què no havien fet. Diu que l'han felicitada. No sabem de què l'han felicitada, perquè no sabem quina feina han fet. Nosaltres sí que sabem que hem demanat per activa i per passiva treballar-hi a la consolidació de la plantilla i en tots els temes pendents de la plantilla, quan canvien a tècnics de lloc, quan fan decretazos, quan mouen a la gent d'aquí cap allà, però tot això sempre ens ho trobem a misses dites. Mai és una feina conjunta, mai és una feina que fem nosaltres. Llavors el que ens queixem és d'això, de que no podem funcionar d'aquesta manera, de que no ens estan donant el lloc que tenim, perquè a més ho reconeix la llei. No ens estem inventant res, no estem demanant res que no ens pertoqui. Ens pertoca estar en una taula de negociació i tot això que ells diuen que fan, fer-ho entre tots. I el que era ja una situació bastant complicada i difícil amb l'anterior equip de govern, amb la Carmen García, ara actualment amb l'actual equip de govern ja és un escàndol i una desesperació. I amaguen informació, no sabem per què. O sí sabem per què, perquè aquesta casa s'ha convertit en una casa amb una sèrie de funcionament de cadena de favors i d'anar comprant el personal, adjudicant complements a dit, traient-se'ls de la màniga, inventant-se llocs de treball sense negociar, i ara et col·loco tu aquí, tu allà, que et dec uns favors, i així funcionen.